Jo en aquell moment em dono un pas endavant perquè és el mòdul en què jo treballo. Els intento calmar, simplement calmar. Dialogo amb ells, intento visualitzar on són els líders, perquè sé que parlant amb ells tinc tot el pati guanyat, i intento tranquil·litzar-los i calmar-los perquè es relaxin tots i tot reconduir la situació. Me'l vaig endur perquè era una gran distorsió i veia que altres interns ja els el miraven i li donaven credibilitat. Llavors era com tornar a començar i vaig decidir que li ordenava que m'acompanyés i ordre que podeu veure que va complir. Un funcionari de presons és al mateix temps un policia, un bomber, com heu pogut veure, un psicòleg, un educador, un mediador de conflictes i, fins i tot, si m'apures, un confessor. Que costa molt.